ja hi havia a Europa la primera persona vacunada del coronavirus. I la pregunta que ens volem fer avui és com hem arribat fins aquí. Que tenemos que estar conviviendo con el virus hasta que no tengamos una terapia o una vacuna eficaz. És una compra europea i que li pertoca a una sèrie de països. I, a priori, tot dependrà de com segueixi anant el fase 3, de quins siguin els resultats. Entre finals d'aquest any, principis de l'any que ve, començarem a tenir dosis de vacunes. Necessitarem un temps, uns mesos, per poder subministrar-les. Es muy posible que tengamos vacunas para empezar a vacunar en enero. Lo ideal sería que tuviéramos vacunados, inmunizados, alrededor del 66% de la población. Nosaltres preveiem tenir una mica més de 900.000 dosis de vacuna a disposició. En principio deberían de llegar las primeras dosis a final de este año. Es una vacuna de doble dosis. Hasta ahora la información que tenemos de la vacuna es que es muy probable que reúna los requisitos para ser aprobada por la EMA. Segons pronostica el Departament de Salut, Catalunya tindrà immunitat d'aquí a menys d'un any. Jo crec que cap a l'estiu hi haurem també vacunat a la gent més gran de 80, de 70, que els que tenen més factors de risc. Per tant, home, jo penso que tindrem un estiu millor que l'any 20, això és importantíssim. Dos, no serà un estiu com l'any 19, no ho serà. Ment molt més normal que ara. No em tituli que a la tardor estaríem a la normalitat, perquè no li diré no, però segurament més normal que el que tenim ara, aquesta tardor segur. Una pròxima tardor que no serà normal del tot, però serà una mica més normal que la que vivim ara. Els responsables de la salut pública posats a fer d'evidents, pràcticament. Els demanem sempre com serà el futur, i no ho sabem, perquè això dependrà, entre altres coses, de com funcionin les vacunes que s'han començat a administrar al Regne Unit, però que encara estan, Dani, en una cursa. Sí, en una cursa en la qual hi ha diverses vacunes que estan molt a prop d'aquesta meta. Se'ns diu que les pròximes setmanes arribaran, però si ens fixem amb la foto a prop d'aquesta meta, veiem que la primera vacuna, la que està una mica avançada respecte a la resta, és la de Pfizer, perquè és la que ja s'ha començat a posar al Regne Unit. Després tenim la vacuna de Moderna i d'AstraZeneca, que són les altres dues que ja han presentat resultats preliminars de la tercera fase. Per tant, estarien a dies o setmanes també de poder estar en el mateix lloc que Pfizer. I després, més lluny, perquè encara no tenim aquests resultats, les de CureVac i de Johnson & Johnson. Però si veiem les característiques d'aquestes vacunes, són les que hem triat també perquè són les que ha comprat el govern espanyol. Per tant, en principi, són les que ens posaríem aquí a Catalunya. Veiem com la de Pfizer i la de Moderna tenen una eficàcia de més del 90%, 94,5% i 95%, i són dues vacunes que tenen la mateixa tecnologia genètica. Injecten un tros de mRNA, que es diu, del virus, que és una tecnologia nova que també té un seguit d'implicacions. També són les dues més cares. Després, l'altre gran finalista, els que dèiem els tres primers llocs, hi ha la d'AstraZeneca, que és la de la Universitat d'Oxford, que és una vacuna que diuen que té menys eficàcia, tot i que l'informe que es va publicar ahir deia que amb mitja dosi al principi arribava al 90%, però l'informe conclou que és un 70%, però té una tecnologia més antiga i també més provada. Això fa que sigui més barata. S'injecta informació del nou virus a dintre d'un adenovirus. La de Johnson & Johnson i la de CureVac també arribaran, encara està més lluny, i alguns resultats no els tenim, com per exemple quin és el percentatge d'eficàcia. Però sí que sabem una altra cosa, i és la seguretat. Són segures aquestes vacunes? Doncs en principi hauríem de pensar que sí, totes elles, però justament ahir, a les últimes hores, hem tingut l'informe de dues entitats independents que asseguren que tant la de Pfizer, que és la que ja s'està posant, com la de la Universitat d'Oxford, són segures, no s'han produït efectes secundaris d'importància. En parlem amb el professor emèrit de Farmacologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, Joan Ramon Aporte. Bon dia. Bon dia. Les més cares són les més bones? Ui. No, les més cares són les que s'han fixat el preu de manera arbitrària més car. Em sembla que era a final d'agost o principi de setembre que Moderna i Pfizer van anunciar amb un dia de diferència que cobrarien la vacuna entre 35 i 40 dòlars, Estats Units, cada dosi. I diu que el preu és arbitrari. Que faria que cada pacient
costaria, bueno, cada persona vacunada costaria 75-80 dòlars. Aquí els preus, tal com has dit, són una mica més baixos a Europa, però les dues de mRNA, la de Moderna i la de Pfizer, són les que parteixen en preus més alts. Els preus que has donat, per cert, els hauríem de duplicar per persona, perquè la majoria de les vacunes són dues dosis i això és el preu per dosi. Per tant, no ens hem de refiar de les que són més cares més que de les que són menys, més barates. En principi, les vacunes a base de mRNA, com la de Moderna i la de Pfizer, en fi, això fa mesos, ara ja hem avançat més, eren les més fàcils de concebre i de començar a provar en, primer en primats i després en humans. Bueno, en primats no humans i després en primats humans, exacte, per dir-ho ben dit. Exacte. I aquestes van més de pressa de desenvolupament. Però també són vacunes que, esclar, això que has dit que és segura. Per exemple, l'assaig clínic de Pfizer. Quan Pfizer diu que tenen una eficàcia del 94,5% o 95%, és només en les dues setmanes després de la vacunació. És a dir, no res el que han dit. El que han dit és un comunicat comercial de propaganda, perquè que una vacuna et protegeixi 15 dies després és irrellevant. I no hi ha seguiments més endavant de 15 dies per la majoria dels pacients, o com a mínim seguiment mitjà. Hi ha alguns que tenen més temps de seguiment. Per tant, quan diuen que és segura, t'estan dient que no produeix efectes adversos greus en els primers 15 dies després de la vacunació. Ara bé, en els assaigs en fase 1 i en fase 2, la incidència de fatiga que t'impedeix fer les activitats normals, era de 80% amb la de Pfizer. 80%. La incidència de mal de cap era una mica més de la meitat. El dia després de la punxada, no? Sí, el dia després de la punxada, i és una cosa que pot durar entre un i tres dies. Ara imaginem... I això no és normal, perquè moltes vegades quan ens vacunem d'altres coses també provoca un efecte advers en els moments, les hores, els dies immediatament posteriors a la punxada. Depèn de la persona. Quan ens vacunem de la grip, per exemple, podem tenir una reacció a la vacuna que pot ser clínicament fins i tot més forta que una grip agafada espontàniament. I això depèn de cada persona, la susceptibilitat, etc. Però imaginem que el pla del Ministeri, per exemple, diu que la primera població a vacunar seran la gent que viu a les residències i els treballadors de les residències. És clar, la gent que viu a les residències, suposo que no tots els podrem fer anar al centre de salut a vacunar-se. Aniran a la residència a vacunar. No crec que ho puguin fer tots el mateix dia. Perquè si al cap d'un o dos dies un 80% dels treballadors de la residència tenen una fatiga que no els deixa moure normalment, i un 80% de la gent que viu a la residència té també símptomes d'aquests, que no són de mal pronòstic, però que no et deixen viure bé i que necessites més ajut i més suport, serà complicat fer-ho. I potser s'haurà de fer de manera esglaonada en cada un dels centres. Per tant, li criden l'atenció aquests símptomes que es detecten 24 hores després de... Perquè els desenvolupadors també diuen que són símptomes que, efectivament, tenen la majoria de pacients un cop els han punxat, però que duren molt poc. Sí, a mi em criden l'atenció això i moltes altres coses. Primera, quan dura la immunitat, o sobretot quan dura la protecció conferida per la vacuna. Això l'única manera de saber-ho és deixar passar el temps. És deixar passar el temps. Llavors, ara tenim dades de la malaltia. Ja tenim dades de la malaltia de 8 mesos que indiquen 6 mesos segur, però sembla que 8 mesos també, que la gent que ha passat la malaltia al cap de 8 mesos manté la immunitat. Hi ha casos que l'han passat molt lleu que potser no la mantenen tant de temps, però vaja, la majoria de la gent la passa. Per tant, primera, quant dura? Segona, una cosa que encara no sabem, és si la vacuna és eficaç en grups que normalment es diuen que són d'alt risc quan parlem de la grip. Per exemple, dones embarassades. No s'han inclòs en els assaigs clínics. Nens i nenes, no s'han inclòs menors de 12 anys. No sabem què fa la vacuna en menors de 12 anys. El que sabem, de tota manera, és que la infecció és lleu o asimptomàtica i potser no seran una prioritat per vacunar. No sabem què passa amb la gent gran amb algunes de les vacunes, encara que hi ha dades, una mica de, sobretot de Pfizer i de Moderna, hi ha algunes dades interessants de gent gran, d'AstraZeneca no tantes. Per tant, no sabem quant dura, no sabem els subgrups més vulnerables
què tal els hi anirà, per exemple, els pacients que tenen immunodepressió, que prenen immunosupressors, que prenen medicaments pel càncer, etc. No sabem quina d'elles serà millor, i això és important, perquè ara se n'autoritzarà una, potser dues, potser d'aquí dos mesos n'hi haurà tres d'autoritzades. I quan surti la quarta serà millor o pitjor que les altres. I la gent voldrà participar en assaigs clínics de noves vacunes, que potser són millors o potser són pitjors. Hem de fer assaigs clínics per saber-ho. Existint-ne ja d'altres? I després tinc la pregunta dels efectes indesitjats. Hi ha efectes indesitjats a curt termini, que són 15 dies, que és la febre, sí, el dolor muscular, el dolor articular, la fatiga, etc. Que això és freqüent, però passen dos dies. Però després hi ha efectes indesitjats més llarg termini que hem d'esperar. Clar, altres vacunes clar, que han produït malalties. Perquè està posant molts interrogants sobre la taula i algú que l'estigui sentint des de casa potser pensa que el doctor Laporte el que està dient és que aquestes vacunes estan mal fetes o aquestes, no, no, la gent que les ha desenvolupat ens està amagant coses. Simplement, aquests interrogants hi són per què hem anat molt ràpid i per què encara no ha passat prou temps. No, no, no. Per exemple, efectes indesitjats a llarg termini no podem saber. No podem saber. No podem saber perquè aquesta malaltia fa tot just 11 mesos que la coneixem. Sí. No? Però veure, per tant, caldrà deixar quan passar temps. Sí, però a veure, hi ha deformacions de la realitat, o per dir-ho en paraules més dures, mentides per acció i mentides per omissió. Es deforma la realitat per omissió quan es diu eficàcia del 95% i no es diu res d'efectes indesitjats. I has d'anar a buscar i dius, caram, 80% de fatiga, anem en compte, no? I quan es diu 95% d'eficàcia, a veure, per exemple, Pfizer ha dit 95% d'eficàcia. Què vol dir això? Que en la gent que no es va vacunar, la incidència de la malaltia va ser de 1,5%. I que en la gent que es va vacunar va ser de 0,10 o de 0,15% o de 0,20%. Però és clar, la diferència entre 1,5 i 0,20 és 1,3%. És a dir, l'eficàcia, segons com tu miris, en termes relatius, és un 95% menys de casos. Però el nombre total de casos és només un 1% inferior. Per què? Perquè, afortunadament, la majoria de la gent no té Covid. Ara, imaginem que comença una vacunació massiva i que, com a resultat de la vacunació massiva, bé perquè ho diuen les autoritats sanitàries, que espero que no, però bé perquè la gent es pensi que ja estem protegits perquè tenim vacuna, doncs hi hagi menys distanciament social, menys ús de mascareta, menys precaucions. Llavors hi haurà molta més pressió i la incidència serà molt més alta. Ahir mateix va sortir publicat un estudi firmat per la persona, entre els quatre autors, un d'ells és la que serà directora dels centres de vigilància epidemiològica amb el Joe Biden, als Estats Units, que el Joe Biden ja ha informat que serà aquesta persona la que ha escollit per dirigir el CDC, que diuen que molt més important que una eficàcia de 90% o de 50% és reduir el nombre de casos. Per exemple, si els Estats Units van al ritme que van actualment a 200.000 nous casos diaris, es calcula que poden tenir gairebé 1,5 milions de morts en els propers 6 mesos. Clar, perquè a més a més cada cas... En canvi, si baixessin el nivell de setembre, que estaven a 30.000 casos diaris, encara que la vacuna fos un 50% eficaç, tindrien només 60 o 80.000 morts. És a dir, cada cas que hi ha n'infecta de nous i això fa que el virus creixi molt més ràpid, no? És a dir, també, a part de les preguntes sobre la vacuna, hi ha les preguntes sobre com evolucionarà tot plegat quan tinguem vacuna. I el que hem de tenir en compte, de moment, és que totes les dades indiquen que és molt més important aplicar les precaucions que fiar-nos de la vacuna. La vacuna ens ajudarà, però no és la solució, com si fos una solució única. Ah, per tant, no podem fer previsions de futur que depenguin solament de la data en què començarem a vacunar. Depenen de totes les coses que ja estem fent i de possibles altres que potser s'hagin de fer. En qualsevol cas, Tània Tàpia, des de Madrid, quin és el pla del govern espanyol per començar aquest procés de vacunació? Doncs és una estratègia única a tot l'Estat que ha marcat diferents fases. La primera, de seguida que arribin les vacunes, ara ho deia, a finals d'any, principis de l'any que ve, fins a març seran els col·lectius escollits, les persones que veien venir treballant a residències, el personal sanitari que està a primera línia i els grans dependents. El càlcul del govern espanyol són 2,5 milions de persones ja immunitzades en aquesta primera fase. La segona fase, que s'estendrà de març a maig, juny, que s'arribaria a 15 o 20 milions de persones ja en total que haurien rebut la vacuna. En aquest cas, en
encara no estan definits quins seran els col·lectius que s'inclouran en aquesta fase, i aquests són els plans que té el govern espanyol amb unes vacunes que seran gratuïtes, no seran obligatòries, i que avui coneixíem, a més, que el president espanyol ha traslladat al president del Consell Europeu que vol que hi hagi una estratègia coordinada en tots els països europeus perquè almenys comencin en la mateixa data a posar aquestes vacunes i que llavors cada país, segons les infraestructures i els serveis sanitaris que tingui, segueixi el seu propi ritme. I aquí a Catalunya, Pol, quina és la campanya que ha dissenyat la Generalitat? Doncs es preveuen tenir 900.000 vacunes durant el primer trimestre d'aquest proper any, començar ja a vacunar el mes de gener per aquests col·lectius que deia la Tània, personal de residències, personal sanitari o grans discapacitats, grans dependents. 900.000 vacunes fins al març, el que voldria dir, com que hi ha dues dosis per vacuna, per persona, 450.000 persones vacunades, aquests són els càlculs del Departament de Salut, abans que acabi el primer trimestre del proper any. De la campanya, sabem, per exemple, que pivotarà sobre els centres d'atenció primària, però que hi haurà excepcions. Per exemple, a les residències està previstos equips que es movin, que es mobilitzin per anar a les residències a vacunar. També sabem que el govern ja ha comprat 10 milions de xeringues per aquesta vacuna de la Covid, o, per exemple, que també s'han reservat 4 ultracongeladors del banc de sang i teixits que podrien permetre emmagatzemar simultàniament centenars de milers de dosis. Estan planificant bé les campanyes de vacunació el govern català i l'espanyol, segons el que he sentit? No ho sé. No ho sé perquè no conec els detalls. I jo no sóc un especialista en campanyes de vacunació. Tampoc em sembla que sigui jo qui hagi de mirar si ho fan bé o no. El que sí em sembla és que hem d'anar advertint de possibles problemes i riscos. Per exemple, el problema que seria vacunar tothom de cop en una mateixa residència. Això és una qüestió que no sé si hem previst, però bé, falten dies, hi ha temps de preveure-ho i d'anar-ho polint. I sobre això que dèiem, clar, ara hi ha molta més gent, per exemple, que el mes de juny, per parlar del final de la primera onada, que ja ha passat el coronavirus, per tant, hem de pensar que és més població immunitzada. Ens podem trobar que abans del pròxim estiu tinguem entre 15 i 20 milions de persones a l'estat espanyol immunitzades també, o suposadament immunitzades, o esperem que immunitzades perquè ja han rebut la vacuna, amb tota aquesta població immunitzada és evident que si no ens traiem la mascareta, si mantenim les distàncies, si ventilem bé, etcètera, etcètera, el virus ha de tenir una capacitat de circular molt menor, no? Una de les preguntes que tenim amb les vacunes és si disminueixen el contagi. És a dir, pot ser que una persona vacunada es contagiï amb el virus, però com que té la vacuna i té immunitat contra el virus, no tingui la malaltia. Però vagi portant el virus i vagi pel món disseminant el virus. Que siguin transmissors. Que sigui un transmissor. Clar, això pot ser que passi? Això pot ser que passi i encara s'ha de comprovar. Pfizer ha dit que en el seu assaig clínic aquest de l'eficàcia del 95% no han mirat això i que hauran de fer nous estudis per mirar si les persones vacunades transmeten el virus. Caram, tenim un problema aquí. AstraZeneca diu que ho van mirar, però com que tenen aquest assaig clínic mig fallit amb la seva vacuna, perquè es van equivocar amb el de la mitja dosi i de més, poden revisar les dades dels assaigs clínics de l'assaig clínic fet fins ara i del que continua, però potser hauran, bueno, han anunciat ja que han d'iniciar un nou assaig clínic perquè es van equivocar amb el primer. Moderna no recordo que hagi dit res sobre aquesta qüestió, però esperem que en els propers dies aquesta qüestió se sàpiga de manera més clara. El dia 10 o el dia 11 hi ha prevista la reunió del comitè assessor de la FDA nord-americana per avaluar, ja fer l'avaluació final de la vacuna. Però això amb altres virus passa, per exemple, amb un virus de la grip. Jo estic vacunat de la grip, no em malalteixo per la grip, però la puc continuar transmetent? Aquesta, lamentablement, és una pregunta que no està del tot contestada pel que fa a la grip. Però ara parlàvem de la Covid. Ni amb la grip? És que, si vols, parlem de la grip. No tenim tanta estona, Dani. Sí, jo volia preguntar-li un parell de coses. Una primera és tornant a la diferenciació entre les, més que entre el preu, entre les
tècniques que fan servir les vacunes. A l'última visita vostè va dir que la vacuna genètica, aquesta mRNA de Pfizer i de Moderna, és una vacuna que encara no s'havia començat a comercialitzar cap altra amb aquesta mateixa tècnica, i posava dubtes sobre què passaria al cap de 20 anys, per exemple, si el nostre cos continuaria a generar les proteïnes que combaten el virus al cap de 20 anys i si això tindria algun impacte pel cos. No sé si des que vam parlar fins avui té alguna garantia més, alguna seguretat més, i si el fet que s'estigui posant al Regne Unit a vostè l'indica que les autoritats allà sí que la tenen, que no passa res. Aquesta qüestió a mi m'ha preocupat especialment i per això vaig mirar els detalls dels informes de l'agència britànica, que és la primera que ha aprovat la vacuna, doncs a veure com han abordat aquesta qüestió. No? I em va estranyar molt veure que la doctora June Rain, que és la directora del comitè que ha aprovat les vacunes al Regne Unit, una persona a la que conec bé, de relació professional, que per cert estiuejava aquí a Catalunya fins fa un parell d'anys, doncs la doctora June Rain va dir: no, l'mRNA l'injectem a les cèl·lules musculars, li dona ordre a les cèl·lules musculars de produir aquests antígens que simularan que tenim la infecció sense tenir-la, però després l'mRNA serà eliminat. És com molt estrany. És a dir, l'mRNA potser sí que serà eliminat, però pot deixar una marca en els ribosomes, que és la part del citoplasma de la cèl·lula que sintetitza proteïnes per ordre del DNA del nucli, que li porta el missatge a l'RNA missatger, que per això es diu missatger, porta un missatge del nucli celular als ribosomes per sintetitzar proteïnes, doncs potser deixa una marca indeleble ja per tota la vida. Ell se n'anirà, però potser ja deixarà aquesta marca genètica. Què vol dir una marca? Una marca, vull dir... Què em pot provocar a mi tenir aquesta marca? Pot fer que algunes cèl·lules musculars allà on t'han injectat la vacuna puguin continuar produint aquestes proteïnes, que són proteïnes que són del coronavirus. Proteïnes que per elles mateixes no fan cap mal de manera aguda, però no sabem si anar produint aquestes proteïnes durant anys i anys o setmanes, no ho sabem, perquè en total portem poc temps de seguiment en els assaigs clínics. Doncs si això pot produir algun problema. És la primera vegada que es dona una vacuna d'aquest tipus a l'ésser humà. I a mi, personalment, em fa por que una nova tecnologia de concepció del medicament es doni de cop a centenars de milions de persones. No uns centenars o milers de pacients, sinó centenars de milions. Això vol dir que vostè se'n refia més, per dir-ho així, o que estaria més segur si li proposessin posar a la població la vacuna, per exemple, d'Oxford, que fa servir una altra tècnica? Personalment, reconeixent la meva ignorància parcial sobre aquest tema, sí. A mi la que m'agrada més és la Xina, em sembla que és la de CanSino o la de Sinovac, que és una vacuna com les que es fan normalment, un virus atenuat, igual que es fa amb el xarampió, igual que es fa amb la poliomielitis, que és agafar virus al xarampió, el castiguen una mica, diguéssim, li trenquen alguna part que el fa molt virulent, però, no obstant, ja genera resposta immunitària. I aquesta és l'estratègia de diverses vacunes. N'hi ha una d'europea d'aquest tipus que és molt similar, vaja, que és la de Novavax, em sembla, que aquesta és a base de proteïnes del virus, també. I a mi això em sembla, diguem-ne, a priori, més prudent. Després igual resulta que va millor. Però és un gran experiment massiu en el que estem entrant. A mi em fa molta por. Sortia a l'últim British Medical Journal una nota d'algú que deia: potser estem entrant com a somnàmbuls en un gran estudi observacional universal on ens deixarem utilitzar com a conillets d'Índies per provar la seguretat d'aquestes vacunes. No ho sabem. Una última cosa que he d'acabar i que crec que si me la respon amb un sí o amb no em servirà de resum de tot. Si vostè fos aquesta senyora del Regne Unit que ahir es va posar per primera vegada, en fi, a tot el món, la vacuna de Pfizer, se la posaria o no? Si arriba aquí el mes de gener, vostè estendria el braç perquè li posessin? Sí o no? Si arribés el mes de gener, si estendria el braç. Voldria tenir... Crec que ja m'ha respost. No, voldria tenir la informació. És a dir, l'agència... Amb la que té ara. L'agència britànica no ha fet públiques les dades de detall de l'assaig clínic de Pfizer. Amb les dades actuals, jo diria no. Ara, potser hi ha unes dades que ells tenen que si les fan públiques em convencen. Doctor Laporte, moltíssimes gràcies, com sempre, per ser tan clar. A vosaltres.